Manuel de Pedrolo i Molina va néixer a l'Aranyó, entre els imponents murs del castell, l'1 d'abril del 1918. Però ben aviat, tot just al cap d'un any d'aquell naixement, la família es va traslladar a Tàrrega. Jo, recorda Pedrolo, era un noi que no podia sortir a jugar al carrer i que pràcticament no tenia amics, sobretot perquè no vaig anar al col·legi fins als 8 anys fets. I l'infant esdevé un adolescent solitari, refugiat als fantasiosos paratges de l'abundant literatura que troba a la biblioteca paterna. Jo no sabia què dir quan era noi i els adults em preguntaven mai. No he sabut què dir quan una veu m'ha interrogat. Mai no he sabut què dir. Les veus són paraules amb l'ombra i aquesta mica de sol que tenen en els llavis infantils és un sol de nit. Mai no és de nit i el sol dels fanals. Mai no és de nit i el sol. Vaig baixar a Barcelona a estudiar les darreres assignatures que em quedaven penjades del batxillerat i a preparar-me per ingressar a la Facultat de Medicina. Volia ser metge, jo, aleshores. Però no vaig fer res de bo. Em passava el temps per les tavernes dels barris baixos, on sèiem amb el nas clavat a l'empostissat on actuaven les noies. On hi toquen so, mira quines cuixes tenen jocs de bruixes quan fa més calor. On hi toquen so, les dones vessades somriuen fadades quan fa més calor. Però amb l'any 1936 arriba l'esclat de la Guerra Civil i Pedrolo, quan el mobilitzen, és destinat al cos d'artilleria de l'Exèrcit Popular i va als fronts de Falset, de Figueres i de la mateixa Barcelona. Avui el que no fa carn, n'ha fet, en fa. I la metralla retruca contra la xabola, contra la cantimplora foradada que aboca sang sobre la sang dels morts, quallada. I un cop acabada la guerra, torna a Tàrrega i es converteix en delegat de cultura de la Unió d'Estudiants Targarins. Però, encara que ell cada cop tenia més clar que el que volia era escriure, no trobava la seva ubicació professional i, desorientat, prova de tirar endavant per camins laborals ben diversos. Tot i així, l'any 1946, potser en el seu pitjor moment econòmic, sense cap feina, després de 7 anys de festeig, decideix de casar-se amb una noia barcelonina de família obrera i d'origen valencià, Josefina Fabregat Xalmeta. Ara l'amor és gran. Saches ao arran de posta, tot l'acostumat sabor de joc, i tot és capritxós. Avui no em costa resoldre l'averany d'un cor en foc.
matrimoni Pedrolo Fabregat s'instal·la a Tàrrega. Ell ja escriu amb la dedicació del qui ha fet de la literatura la seva feina, però això no tan sols no li posa el plat a taula, sinó que encara li crea problemes de relació social, perquè el converteix en un personatge estrany, rar, que, a més, es manifesta ateu, que, a més, és catalanista radical, i l'entorn es va fent cada cop més aspre per ell. Tanmateix, continua amb la seva obsessió, ser novel·lista, encara que també escriu versos, i és precisament en aquest gènere, en la poesia, que aconsegueix que l'editorial Torrell de Reus li publiqui l'any 1949 el seu primer llibre, Ésser en el món. I un poeta, el solitari poeta de les urbs, sense ocells, ni roses, ni flors, ni aigua enjugassada, només amb quatre besades de meretriu dibuixades a la cara. És un poema trist, el que canta com una nit d'estiu sense somnis, sense companys, a l'ampla indiferència del cel. I de tornada a Barcelona, on s'instal·larà ja definitivament, i convertit en pare de família en donar a llum la seva dona a la que serà l'única filla del matrimoni, Adelais, Pedrolo aconsegueix col·locar-se a l'editorial Albor, propietat de Ferran Canyameres, on farà diverses feines, traduccions, correccions, textos d'encàrrec, i comença a treballar també en una agència d'investigació, Bear Información Privada. Les flors que voregen l'asfalt tenen noms que avui no sé. Les veig cada dia i a tota hora, i només avui em som secretes, potser perquè penso en la tarda amb un esperit absent. Barrejo amb la multitud que espera el tram, amb els lents vianants que devoren una mica de temps per no morir tan aviat. La carrera literària de Pedrolo finalment agafa autèntica embranzida. El 1953 publica el recull de contes El Premi Literari i Més Coses. El 54, amb la novel·la estrictament personal, guanya el Joanot Martorell, i aquell mateix any comença un intens període com a dramaturg que s'estendrà fins a finals de la dècada dels 70. Avui, demà, qualsevol dia és prou per ser elegit heroi d'aquesta gesta. Són sants i bons els jorns per fer una festa entorn de mi. I a començaments dels 60 inicia un cicle novel·lístic extraordinàriament ambiciós que titularà Temps obert. Per fi, Pedrolo és ja, sobretot, el que ha volgut ser, un novel·lista. Un novel·lista per al qual la novel·la té com a objectiu la recerca de les constants de la condició humana, de les seves limitacions, de les seves possibilitats, de l'ús que podem fer de la nostra existència en allò que li és essencial, la qual cosa el porta al plantejament dels grans temes existencialistes: la llibertat, la solitud, l'alienació, la mort.
Botzines en la boca em lleven tot coratge. Grans ales pels meus dits enduen tot l'amor de que em sabia atès, de que em sabia llord. No valen els calfreds que formen mon bagatge. Entre 1949 i 1980 publica 84 llibres, 33 dels quals van haver d'esperar més de 10 anys per ser editats. I segons ell mateix afirma, els motius pels quals es censuren les seves obres són les opinions polítiques, el catalanisme, la religió i la moral sexual i el llenguatge considerat indecorós. I és que Pedrolo era un home fidel a ell mateix, un home d'una peça, declaradament ateu, marxista heterodox, defensor, com molt bé s'ha dit, d'un sexe alliberat i alliberador, i catalanista, independentista, radical. Desposseït, menjaré la calç del poble incenescent. Quan ja no escriu cap història i nocturnament hereta les despulles del fal. Posseït, menjaré la calç del poble incenescent. Quan ja no escriu cap història i nocturnament hereta les despulles del fang. L'obra de Pedrolo esdevé extraordinàriament àmplia i amb una incidència popular de les més significatives de la nostra literatura. La seva feina és reconeguda amb premis tan destacats com el Víctor Català, el Sant Jordi o el Prudenci Bertrana, i l'any 1979 li és concedit el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. «Jo podia haver fet més», diu, en un moment ja avançat de la seva vida. Tots hem pogut fer més, i millor, és clar. Però és inútil lamentar-se sobre el passat. Només existeix el futur per als qui no acceptem un món tancat, mesquí i injust. Però Pedrolo, per damunt de la quantitat i qualitat de la seva obra, és l'exemple de l'intel·lectual compromès, en aquest cas especialment amb l'identitat nacional del seu país. Un país amb què mai no arriba a veure que la situació política avanci cap al ple alliberament que ell voldria. Desposseït, menjaré la calç del poble incenescent. Quan ja no escriu cap història i nocturnament hereta les despulles del fang. El dia 26 de juny del 1990, escriu el seu amic, l'editor Enric Borràs, en Manuel de Pedrolo se'ns morí. Tan inconvenient com ho havia estat tota la vida, segons els seus oportunistes detractors. Seré en aquest lloc i seré ara. Seré en aquest lloc i seré sempre. Seré sempre. Perquè no moriré. Perquè no morirem. I parlar de la mort. I parlar de la mort. És parlar d'una terra, que mai no penjarem d'un continent remot. I és que en alguns llegats, com el de Manuel de Pedrolo,
mai no és. Mai no és de nit. De nit. I el sol dels fanals. Mai no és de nit. I el sol.